Un centenar de persones han participat en el procés participatiu per definir el nou parc de gossos a la zona sud de la ciutat. La setmana passada es va tancar el termini per contestar l'enquesta ciutadana sobre quines característiques ha de tenir el nou espai, des del tipus de terra, la tanca o quins jocs d'habilitat pels animals s'han d'instal·lar, entre d'altres. S'ha previst que el nou parc es col·loqui a la zona sud de la ciutat, a l'espai on hi havia els horts municipals del Pla de la Coromina, a tocar de la Via Verda. Ara els tècnics de l'Ajuntament recolliran totes les aportacions rebudes i les traduiran en un projecte que s'haurà d'executar al llarg d'aquest any. I ara doncs, els tècnics han de recollir testimonis, aquests comentaris, aquests suggeriments, aquestes propostes a fi efecte de plasmar-ho en un projecte i fer aquest equipament doncs, en el sud de la ciutat, a la zona del Pla Coromina, allà on hi havia aquests horts que no han tingut massa èxit degut a que el tema de l'aigua també era molt complicat, però en tot cas en aquest espai. El nou parc per a gossos tindrà una superfície total d'uns 1.250 metres quadrats i, per tant, seria més gran que el que hi ha actualment al costat del Camp Vell, a la zona centre-nord de la ciutat. La previsió és que l'equipament es divideixi en dos espais diferenciats, un dels quals es destinaria a fer pràctiques d'agility i contindria jocs per a gossos. Aprofitant l'enquesta per crear el nou parc, també es van incloure algunes preguntes de valoració de l'actual parc de gossos per conèixer l'opinió que en tenen els usuaris actuals.